allà de Terri, la resta dels pobles afectats pel traçat demanen o que no es faci la línia o que si es fa es faci soterrada. La resposta de Red Eléctrica sempre és la mateixa, que canviaran el traçat, com si així ja es traguessin les puces de sobre. I també doncs, una de les conclusions que trobem aquí en el BOE del dimarts passat 17 d'abril, llegeixo, diu: la finalidad de la instalación es mejorar la alimentación eléctrica a Girona y comarcas adyacentes. El consum energètic està baixant des de fa anys. La província de Girona, entre d'altres, està alimentada per una línia de 220 kV, que és aquesta, la Vic-Juià. Llavors ara ens estan encolomant la Mar, que en porta 400 de kV. O sigui, estem parlant de 400 més 220, no té ni cap ni peus. O sigui, que el consum energètic estigui baixant i que el transport energètic es multipliqui per 3. O sigui que passem de 220 a 620 kV. Vull dir, això no té ni cap ni peus. I llavors doncs segueix dient que la MAT es fa per permetre l'alimentació del tren d'alta velocitat en el tram Barcelona-Frontera Francesa. I llegeixo del BOE, aparegut el 29 de juliol, que diu, a veure, com a justificació de la MAT, diu: asimismo, pese a que en la memoria justificativa Red Eléctrica de España afirma que el proyecto es necesario para alimentar al tren de alta velocidad, no se presenta ningún estudio. O sigui, ho fan servir com a excusa, però no porten cap prova. O sigui, és indignant que l'Estat permeti que es facin coses en bé d'una empresa passant per sobre de les persones. O sigui, és que aquí s'estan rient de Catalunya, del govern, i el govern està deixant que es riguin d'ells, perquè aviam, hem anat a reunions a parlar amb el director general d'Energia i Mines, el senyor Josep Canós, i on també hi havia el delegat de la Generalitat, el senyor Dalcasa de Surs, on ells es rentaven les mans dient que no era competència seva el fet de demanar el soterrament o posar-se en contra d'aquesta línia. O sigui, si són incompetents, que pleguin. És que fa molta ràbia que es deixin trepitjar a les persones. Tots els alcaldes estan demanant que se soterri la línia. Per una banda, no ha calgut batallar pas gaire perquè se'ls hi soterri, perquè venia de França. I clar, doncs, com els francesos, allà a França les coses van d'una altra manera, doncs es fa soterrat. A nosaltres també, afortunadament, un tram s'ha fet soterrat, però la resta, que encara està per fer i que hi ha un pla de viabilitat, un estudi fet pel CILMA, que demostra que el soterrament és una cosa que es pot fer, doncs sembla que la Generalitat no n'ha volgut saber res d'això.